Com expliquem que fem més que teatre, que som més que teatre? Que tot i que treballem molt en joves, no només fem accions per joves. I el mateix amb el feminisme, no? Que no només treballem temes de feminisme. Som més que gènere. Jo crec que és un vídeo que hauria d'obrir l'imaginari sobre nosaltres, que és el que ja fem, com ho fem i el que podem fer i com ho podem fer. Queda bonic, així dit. Sí. És un projecte de transformació social a partir de la posada en pràctica de tècniques creatives. D'aquesta manera s'arriba a la gent a través de l'experiència. És una iniciativa innovadora de recerca, acció i educació. A un taller de teatre social per joves. Dins d'aquesta àrea no només treballem amb joves i no només treballem teatre social, treballem per diferents col·lectius, infants, joves, persones adultes, professionals i també diferents temàtiques, gènere, assetjament escolar i d'altres que tinguin a veure amb el tema del desequilibri de poder i amb les violències. Ho fem amb eines creatives, moltes vegades a teatre. Buscant noves mirades i perspectives, cuidant les persones i obertes a l'abisme d'allò desconegut. Exploradores. El que proposem des d'aquesta àrea són espectacles de teatre fòrum. Els teatrafòrums sempre treballen sobre injustícies socials, sobre les relacions de poder desiguals, i el seu component que els fa especials és que presentem una història injusta i en un moment determinat interpel·lem al públic perquè participi i ens ajudi a canviar la història i a canviar aquestes situacions d'injustícia. Des dels nostres espectacles treballem temes com la violència de gènere en la parella, l'assetjament entre iguals, el bullying, discriminacions que tinguin a veure amb eixos d'opressió socials. Us he rebut com un equip horitzontal i alhora capaç de liderar, obertes a escoltar i coconstruir, crítiques i autocrítiques, generadores de canvi i amb un gran somriure passi el que passi. El projecte s'evoluciona moltíssim cada cop que entra un projecte nou. Al final són coses que fem a mida, a partir d'habilitats que tenim. Jo crec que hi ha coses de facilitació de grups, per exemple. També tota la part que està relacionada amb la recerca o amb l'anàlisi, amb la possibilitat de fer diagnosis o coses més participatives, potser. El que els uneix sovint també és la part del que anem a fer i el com ho fem, no? Com la part més metodològica, que té a veure amb la participació, però que també té a veure amb la mirada més comunitària, moltes vegades. Les altres coses que fem potser són més una acció concreta i aquí estem plantejant més un procés, des de la diagnosi fins a plantejar un pla una mica més integral, com pensar això, no? Cuina lenta però saborosa.